Anem a seguir. Com ja sabeu, soc del Delta de l'Ebre, soc d'un poble que es diu Deltebre, i avui us vull ensenyar un dels plats més típics del Delta de l'Ebre. Un plat que aquí al Penedès, al Garraf, no és gaire conegut. Són les anguiles. Les anguiles en suc. D'anguiles n'hi ha de moltes classes i de moltes mides. Jo avui us n'he portat de dues classes, les típiques de fent suc. Aquí us en presento una, és anguila de pantena. És un peix molt fi, molt suau, que no n'hi ha tot arreu. Avui us les vull fer amb un suquet picant. Aquestes anguiles les tenim aquí talladetes, a punt. I us farem un sofregit que constarà de ceba, pebrot, tomàquet, alls, una mica de cayena ben picanteta i sal. I a continuació anem a posar el sofregit al foc. Ja tenim l'oli al foc i ara seguidament anem a afegir la ceba, el pebrot verd, 4 o 5 grans d'all sencers i la cayena, 3 o 4. Després, si la veiem que està poc picant, sempre podem afegir-hi una mica més de cayena. Ara ho deixarem coure fins que estigui ben sofregit. Això ja està una mica sofregit el pebrot i la ceba. Afegirem una mica de julivert i una mica de tomàquet. És important que el tomàquet sigui tomacó, perquè no és tan àcid i no té tanta aigua. Deixarem sofregir el tomàquet. Quan el tindrem ben sofregit, hi afegirem les anguiles i una mica d'aigua, just que les cobreixi. És important no ficar-hi la sal fins que l'anguila sigui ben joveta, perquè si posem primer la sal, l'anguila no es courà i ens quedarà dura. Ja tenim això ben sofregit. Ara el que farem és posar-hi l'anguila. Primer posarem l'anguila perquè així sabrem la quantitat exacta d'aigua que hi hem de ficar. La saltejarem una miquetona amb el sofregit. A continuació hi ficarem l'aigua. Un cop hem ficat l'aigua, hi ficarem una mica de colorant també. Ho taparem i això bullirà durant uns 15 minuts. Mirarem si ja està tubeta i afegirem la sal. Bé, ja la tenim cuita, ara tan sols agafarem sal, la salarem bé, li donarem un tomb i el plat ja està acabat. Espero que us hagi agradat. El que passa que aquí serà una mica difícil trobar anguiles